El grup PSC Progrés a la Seu vol que l'Ajuntament de la ciutat destini més recursos a turisme a Seu per tal de dinamitzar el sector turístic. Progrés, a més, anuncia que la central de reserves d'aquest organisme ha estat fora de servei en ple estiu i destaca altres mancances per la promoció turística de la ciutat. La central de reserves ha estat tota la temporada alta sense funcionar a través de la seva pàgina web. L'oficina de turisme de la Rotonda d'Andorra, lloc on passen centenars de milers de turistes cada any, està tancada i en un estat lamentable de degradació. Veiem com l'aportació a Turisme Seu és única i exclusivament de 45.000 euros a l'any, per tant, del tot insuficient per fer una bona promoció turística dels grans actius i patrimonis que tenim a casa nostra. Des de PSC Progrés també es queixen de la manca de comunicació amb l'equip de govern. Progrés va proposar aquest tema al ple de l'Ajuntament i segueixen sense saber-ne res. No hem rebut cap mena de resposta i per això precisament ho fem públic, de dir que no pot ser que en els moments difícils que estem vivint, de que cal crear ocupació, cal trobar noves sortides a la crisi, doncs veiem, doncs ens queixem que no hi ha recursos i resulta que els recursos que tenim els gestionem malament i no els utilitzem amb tot el seu potencial. Per tant, no hi ha resposta perquè no hi ha una aposta clara, no hi ha un rumb definit sobre com s'ha de posicionar el turisme. Des de PSC Progrés consideren que és necessari rellançar la promoció turística de la ciutat centrada en els atractius de patrimoni i esportius que té la ciutat.